Què tal? Bon dia. Bon dia. Hem fet, com sempre, els de Junts per Catalunya. Estem acostumats a quan hi ha un problema, trobem una solució. Bueno, molt agraïda que hi hagi. Només faltaria. Volem connectar a tot el país digitalment, sí. Volem fer arribar la fibra òptica a tots i cadascun dels municipis, com ara ens deia el conseller Tremosa i cap de llista per Lleida, sí. El compromís és avançar-ho, fer-ho ja, fer-ho l'any 22. I que aquesta gran inversió que s'haurà de fer passa en bona part per les Terres de Lleida, perquè és on hi ha el 40% de la superfície de Catalunya. Per tant, doncs, lleidatans, el 14 de febrer, voteu també en clau de futur, voteu en clau d'una connexió ràpida dels vostres pobles i ciutats a la fibra òptica, perquè segons qui governi Catalunya, la seva prioritat no anirà més enllà de la regió metropolitana de Barcelona. Per tant, doncs, el 14 de febrer, un vot massiu per Junts. Pertany a Espanya ens condemna a que el servei universal d'accés a internet sigui d'1 mega. Si Junts per Catalunya està al govern de la Generalitat, nosaltres ampliarem aquest accés universal, aquest servei universal, aquest servei bàsic d'accés a internet d'1 mega a 100 megas. I per fer-ho ho batallarem, evidentment, al Parlament de Catalunya i ho batallarem també a Madrid, modificant la Llei General de Telecomunicacions. La gent que vulgui invertir a les nostres comarques, des de la Terra Alta fins a l'Empordà, han de poder entendre incentius. I per això des de Junts per Catalunya defensarem que l'impost de societats pugui ser bonificat per a aquelles empreses, emprenedors, empreses familiars que inverteixin els seus beneficis a favor del negoci.